Avui ens endinsarem en els misteris d'un poble que en el seu passat havia acollit en els seus hostals a molts viatgers que el creuaven i feien nit aquí de camí a les seves destinacions. Dedicat històricament al tèxtil i a la viticultura, en aquest univers de Noia descobrim Vallbona d'Anoia. Aquesta és l'església de Sant Bartomeu de Vallbona d'Anoia, que es troba aquí, a la plaça Major, on hem quedat amb el Delfí. Bon dia, Delfí. Oh, bon dia. Com estàs? Bé, vosaltres? Molt bé. Molt bé. Contents de conèixer. Què més ens pots explicar tu d'aquesta plaça en concret on som ara, la plaça Major? Bé, aquesta església es va construir el 1952, i perquè l'altra, doncs, degut a la guerra, va ser destruïda. I el que sempre passa, uns la van cremar i els altres la van tirar a terra. Llavors van construir, doncs, aquesta. Si t'hi fixes, la pedra dels arcs i dels fonaments, que es veu millor a l'altra part, aquesta era la pedra, doncs, que va sortir de l'antiga església, que era, diuen, del segle XII. I la van aprofitar per fer aquesta església. Què hi vens tu, aquesta església? Aquesta església, jo tinc algunes anècdotes. Aquesta església jo hi vaig fer 10 anys d'escolar. D'escolar? Sí, quan era petit. Explica'm això. Doncs mira, que abans a tots els col·legis dels municipis hi anava el mossèn del poble a fer classes i quasi bé el 80% d'alumnes passava a formar part de l'escolania que hi havia a cada poble, i jo quasi ho vaig fer durant 10 anys. I acabat tinc una altra anècdota, que és que el rellotge, que ara va, diguéssim, amb electricitat, anava amb pesos i cada 24 hores es havia de donar corda. Cosa que ho feia un senyor, que ho feia el Joan de Cal Rafel, que va morir. Però quan una vegada vaig venir aquí amb el mossèn, que llavors hi havia mossèn Isidre, i dic, com és que no toca el telèfon, el rellotge? Diu, és que el Joan està malalt, diu, i clar, s'ha d'anar cada dia a donar corda. Dic, dona'm les claus que ja hi aniré jo. I durant molt de temps, cada dia anava a donar corda al rellotge. Què més hi passa en aquesta plaça? Hi passen potser aquesta plaça, festes? Si us fixeu, aquí a terra hi ha unes senyals. Sí, com unes petjades. Que aquí s'hi fa el ball pla, sí, de la festa del Roser, de la segona Pasqua a Granada. I cada dilluns de Pasqua aquí s'hi celebra el ball pla, que és molt tradicional d'aquí a Vallbona. Com és aquest ball? Aquest ball és, doncs mira, ho formen quatre parelles, dues que es diuen entrants i dues sortints. I aleshores hi ha una sèrie d'administradores, es comença a bon matí, que es van a buscar, es va a missa, acabat es fa la professó en honor de la Verge, del Roser, i acabat, quan durant la missa es beneeixen flors i es porta com uns gerros que es diuen almorratxes. Els almorratxes, sí. Sí. I van plenes de colònia, de manera que, acabat, quan se surt de missa i se'n va la gent a dinar a casa, passen per les cases a donar-te una flor i et ruixen amb la colònia, però, clar, com que el poble ha crescut molt, de vegades no els dona temps, i de vegades només es fa a la part antiga del poble. Estem davant del que era l'antiga fusteria del Pau Boter, que, com ho diu el nom, arreglava i construïa botes. Perquè aquí a Vallbona es collia bastant vi, sí, i clar, necessitaven algú que reparés les botes i... A les botes de vi. I en fes. I per això hi ha aquell dibuix en aquella rajoleta. I per això hi ha aquella rajoleta. Molt bé, del 1854. 1854, segons ho diu aquí. Molt bé, seguim. Seguim. I aquí tenim el safareig municipal de Vallbona d'Anoia. Originàriament era una edificació tancada amb finestres, amb una porta per entrar,
I aquí hi venien a rentar, jo encara ho havia vist, moltes senyores del poble. Sí. I bueno, aquí hi havia uns, si us hi fixeu, falten els posacubos, només n'hi ha un de sencer. Ah, aquí és on es posava el cubell. Sí, una cosa plana per pujar el cubell. Ah, d'acord. Perquè, clar, si no, no tenien lloc on deixar-ho. Clar, i dius que tu hi havies vingut, sí, que eres petitet. Sí, no, jo havia vist funcionar, que uh-huh. hi venien senyores a rentar. Uh-huh. Acabat ho van tirar a terra i han fet aquesta composició moderna, però el que és el safreig és l'autèntic que hi havia uh-huh. a l'època. Bé, ens trobem aquí al carrer Raval i aquesta casa que tinc aquí a l'esquerra és a Cal Pere de la Costa. Uh-huh. I us preguntareu per què feien aquests esgraons tan alts per entrar en una casa? En realitat, això no és cap escala. D'acord, seria impossible de pujar, això, sí, si no. Aquí paraven els carros, sí, i estan a la mida del carro per descarregar les portadores del vi. Ah, del raïm. D'acord, d'acord. Per trepitjar el raïm, uh-huh. paraven el carro, clar, i això ja era l'altura. Quedava l'alçada, els era còmode descarregar. I els era còmode amb les uh-huh. portadores. Llavors a la casa s'entrava per un altre cantó. Sí, per davant. Ah, d'acord, d'acord, d'acord. Això era per descarregar, sí, el carro. Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Clar. I acabat, hi ha una altra casa aquí a Vallbona que també té una curiositat d'aquestes. Uh-huh. De pagesos n'hi ha bastants, però d'afició, per consum propi. D'acord. Hi ha petits hortets que encara es van cultivant. Abans no, abans era tot el terme municipal, que si no recordo malament arribem a 6,5 quilòmetres quadrats o uh-huh. alguna cosa així, però hi havia molt de cultivat, uh-huh. tant en olivera com en vinya, com en blat, uh-huh. i petits hortets, molts horts, molts horts. Bé, ens trobem a la plaça Jaume Ferrés, uh-huh. que és aquesta plaça amb aquest arbre. Sí. Uh-huh. Aquí, més actual, s'hi feien habaneres. Ah. S'hi feien les habaneres. Aquí està, a la dreta hi ha la Torre del Pitxeró, que ho va comprar l'Ajuntament, perquè aquí ja no hi vivia ningú. Uh-huh. I la va comprar l'Ajuntament. Ha fet aquí una zona d'esbarjo, per... Uh-huh. per poder, doncs... Una zona pública, per asseure-t'hi, venir a descansar... Pública. Uh-huh. Al seu interior també es guarden els cotxes de l'ADF de Vallbona, que sí, tenen tres vehicles, i els guarden aquí. Bueno, bé, mira, aquí és l'antic ajuntament, que la part de baix estava dedicada al col·legi. Escuela Nacional Unitària de Niños. De nens, només? De nens. El de nenes estava a un altre lloc. Quan jo hi vaig accedir, hi havia de professor el senyor Muñoz, que era una persona vinguda de Madrid. I bé, imagina't aquells pupitres, sí, de fusta, que anaven de dos en dos. Imagina't que cada un tenia un tinter. Uh-huh. Imagina't un alumne al dematí amb un setrill anant puint els tinters. Imagina't que per escalfants a l'hivern teníem una estufa de llenya, uh-huh. i no t'ho perdis. Mentre entràvem a llenya. El carro descarregava la llenya uh-huh. aquí fora. O sigui, anàveu al col·legi i vosaltres, sí, mateixos anàveu agafant la llenya? El dia que descarregàvem, agafàvem la llenya i entràvem nosaltres. Uh-huh. Ens escalfàvem dos cops. Molt bé. I, bueno, el típic retratus que ja sabeu qui hi havia, la creu, uh-huh. i au. Què en recordes? Quins records et venen? Mira, els records eren que ens ensenyaven, per exemple, a fer cal·ligrafia, amb tinta, uh-huh. que Déus en guard que algú donés un cop i queia una taca i havies de tornar Clar, a començar. Clar, insalvable. Un altre record que en tinc és que els americans van donar llet pels col·legis, sí, no sé, el pla en marxa, em sembla que era. Val. I resulta que aquí teníem unes olles tal i qual, i cada dia, amb aigua, perquè no t'ho perdis, hi havia una aixeta i per veure teníem un càntic. Uh-huh. Bevíem tots amb càntic. Tots del mateix càntic. Sí. Uh-huh.
Llavors, allà a les 10:30 o les 11, es feia una olla de llet, d'aquella de pous, ens posaven en fila, perquè portàvem tots un pot d'aquells d'alumini, i ens omplien, i mira, era, deien que ens ajudaven amb aquesta llet, ens donaven llet. Hola, Fidel. Hola. Estàvem passejant per aquí amb el Delfí. Sí. I ens ha dit, hem de parar aquí davant a Cal Pòlit, que heu de conèixer el Fidel. Sí. Hem entrat aquí i hem vist que col·lecciones un munt de coses, que això és com un museu. Sí, si encara no ho has vist el que tinc a dalt, perquè són col·leccionistes de sobres de sucre. Ostres. I tenim més de 100.000 de sobres de sucre. Què dius ara? 100.000. I això d'aquesta afició d'on et ve? Perquè aquí he vist que tens, i tens des de fotografies de cabanyes, i tens, em deies, aquests pòsters d'aquests cartells, sí. I tens les 45 obres. Sí, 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 jo de jove havia treballat de pagès, i coneixia tot això. I clar, jo jubilam, doncs mira, un dia vaig agafar una màquina de retratar que no sabia ni com funcionava, i em vaig dedicar per fer retratos i tot allò d'allò. El que passa, això era l'any 97, el que passa que ja no vaig trobar cap pagès amb actiu. Només vaig trobar ja jubilats, que encara feien anar l'hort, feien anar la vinya, sí. I quasi no trobava ningú. I tota la gent que estan retratats aquí, sí, havien sigut pagesos antes. Perquè explica'ns això. Què són ben bé? Són cabanyes de pagesos? Són les vinyes. Sí. I després si hi havia una barraca de la vinya i posa el nom de la casa o el motiu de la casa. D'acord. I funcionava així, com que ho coneixia tot, antes de Vallbona ens coneixíem tots. Sí. I jo els terrenos m'ho coneixia tot. Tot el que era el terreny cultivable me'l coneixia. I aquesta afició et va venir un cop això, un cop et jubiles? Sí, jo sempre ja m'havia agradat, mira la meva, sempre pensava en plantes, com ara, que sempre miro el carrer i no veig ningú. I fa 50 anys aquest carrer estava ple de gent. Sí. Ara també ha passat el que ha passat, oi? I per això estem així d'aquesta manera. O sigui, ara hi ha menys habitants a Vallbona d'Anoia. No, n'hi ha més. N'hi ha més, ara. De quan jo parlo, n'hi havia 700. Ha crescut el poble des de llavors. Entre els anys 40 i 50 érem 700. Avui en dia em sembla que són 1.500. El doble. I aquests cartells que hi ha aquí? Aquests cartells és la propaganda política de la Segona República. Diguem que els vaig treure de la història de Catalunya. Que aquí, és clar, aquí no es veien. Clar. I jo els vaig voler exposar que es vegin. Va semblar que és lo suficient important com que la gent clar. Ho vegi. No? I escolta una cosa, el nom de Cal Pòlit, d'on ve el nom de casa teva? El nom de Cal Pòlit ve d'això de dir, d'Hipòlit. I ve dels meus descendents. El meu besavi, no, el meu rebesavi va néixer a la Selva del Camp, i eren ullers. I allà els posaven, les famílies els posaven a Hipòlit. En acabat, aquest senyor que va venir de la Selva del Camp, que era d'aquella família que es deia Josep Rabassa Girona, va venir amb un altre, van venir acompanyats aquí, es van quedar aquí a Vallbona, amb un altre que es deia Hipòlit Mallafré, que suposo que devia ser el padrí del meu besavi, suposo, perquè aquells dos van venir junts d'allà i ell es deia Hipòlit i li van posar Hipòlit. Però ve d'això, dels ullers de la Selva del Camp. D'acord. Sí. Però jo vaig haver d'explicar una vegada amb el rector que eren descendents de la Selva del Camp, que es deien Batlle, que no ho sabia, que Sant Hipòlit era el patró dels ullers. Ostres. I eren descendents de la Selva del Camp. Que també li vaig ensenyar la pàgina dels Batlle, que també tenia la seva història, no? Què t'agrada, tu, de Vallbona d'Anoia? Què Vallbona, creus que...? Bueno, jo sempre he sigut d'aquí i sempre m'ha agradat el meu poble. T'hi no sents a gust? Sí, sempre. Sempre, perquè és que si no ho conec com aquest que diu res més. No. Vas néixer aquí... Vaig néixer aquí, a aquesta casa. Va néixer el meu pare i el meu avi, i aquesta casa.
Molt bé. Doncs ha estat un plaer conèixer casa teva i totes aquestes col·leccions que tens. Seguim coneixent el poble de Vallbona d'Anoia. Ara som al carrer Major, que és el carrer més antic del poble, el principal, i qui ens en pot parlar molt bé d'aquest carrer és el Jaume. Hola, Jaume. Hola, bon dia. Bon dia, com estàs? Bé, bé. El carrer més antic del poble, que abans també va ser el Camí Ral. Sí, de fet, la importància del Camí Ral per Vallbona d'Anoia és fonamental, perquè a partir del segle XV-XVI, que és quan es consolida, doncs és l'únic camí de pas entre Barcelona, Saragossa i l'interior de la península, i per tant, per aquí passava doncs, moltíssima gent de tot tipus. No? Uh-huh. Això va donar peu, sobretot, a la creació d'hostals, perquè amb la distància que hi havia de Barcelona i el tipus doncs, de camins que hi havia, doncs, feia propici perquè aquí fessin parada i fonda. Clar. I per tant, ara ho veurem dintre del que seria aquest carrer, uh-huh. que és, durant segles va ser l'únic carrer del poble, en l'església antiga als fons, doncs els hostalers doncs, van agafar molta importància doncs, per aquest fet, no? Pel Camí Ral, que va donar molta vida doncs, a Vallbona. Perquè eren sobretot comerciants que passaven per aquí? Comercials, peregrins, uh-huh. soldats, de tot tipus, gent de tot tipus. També doncs, s'ha de tenir en compte que a partir del segle XVI comença a passar la plata d'Amèrica, embarcar al port de Barcelona cap a Itàlia per pagar deutes, i això fa que sigui una zona molt llaminera pels bandolers. Inclús aquí a Vallbona vam tenir el nostre propi bandoler, Montserrat Poc, que actuava força doncs, per aquí la comarca i el Penedès, però també cap a Andorra i Foix, fins que va ser empresonat, torturat i esquarterat a Barcelona, i aquí es va acabar doncs, la seva vida. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Ens segueixes explicant històries sí. d'aquest carrer, sí? Mireu, aquest va ser un dels hostals més importants, Cal Pons, que va sortir de la unió, podríem dir, de dues famílies hostaleres, els Ferrer i els Modolers. Després veurem els del Ferrer. I al final es van concentrar doncs, aquí. Era un hostal doncs, molt, molt ferm, una mica doncs, de categoria, però no era l'únic que hi havia. Més endavant, doncs, caminant doncs, pel carrer Major, en trobarem d'altres uh-huh. i també els explicarem. Aquí què hi tenim? Sí, una altra de les activitats importants del segle XVI-XVIII era la fabricació de vidre blau. Vidre una mica de luxe, que diferents famílies al llarg dels segles doncs, van ser les que van mantenir el forn de vidre uh-huh. i van anar passant d'edifici en edifici. No? Aquí precisament estem a la casa on hi va haver l'últim forn de vidre, uh-huh. propietat dels Trafa. Trafa pràcticament era una família doncs, que al final van ser vidriers, però després van convertir en pagesos, és a dir, tots els diners que es feien amb les activitats, podríem dir hostalers, vidriers, les invertien doncs, en comprar terrenys per després doncs, fer anar la vinya. No? Okay. Doncs aquí aquesta casa és l'última, que hi va haver un forn de vidre, un vidre de color blau, és a dir, un vidre de luxe, que es feia amb cobalt per donar aquesta tonalitat uh-huh. i que era molt apreciat. Més endavant veurem alguna altra casa doncs, que va ser l'origen del forn de vidre, que va anar passant de les famílies Bador, que la família Gralla, i aquí la família doncs, Trafa. La família Trafa, encara aquí viuen encara descendents? No, aquí no. Uh-huh. La casa dels Trafa no era aquesta, precisament, sinó que estava més avall. El que passa que doncs, aquestes famílies, d'alguna manera, que es van guanyar la vida amb aquestes activitats, doncs, amb els terrenys que tenien, perquè el carrer Major anaven edificant i anaven doncs, per les famílies o pels descendents, doncs, poguessin tenir altres cases, però avui en dia no. Aquest és el que s'anomenava el barri de l'Olla, antigament. Sí, sí, això era el barri de l'Olla. Per què? Perquè hi havia tot el poder concentrat aquí. Aquí hi havia l'església antiga, per tant, el poder eclesiàstic, hi havia l'Ajuntament, per tant, el poder civil, i a més era el carrer més comercial del poble, per tant, aquí és on es feia més vida i on hi havia més poder, per això es deia que era el barri dels de l'Olla, no? Dels que fan... Doncs, els que mouen els cables, sí, els que remeden la cirera, d'alguna manera. Molt bé. I aquest segurament és el nucli més antic de Vallbona. Abans parlàvem de vidre. Aquesta casa d'aquí no és com... és de començaments o finals del segle XIX, però fixeu-vos allà que hi ha un canti que, d'alguna manera, segons diuen, aquesta és la casa on va començar el forn de vidre, de la família Badorc. Uh-huh. Després de la Badorc va passar els Gralla, com he dit, i després els Trafa, es van anar passant doncs, el forn de vidre. I aquesta seria l'origen doncs, d'aquest tipus d'activitat aquí a Vallbona. Uh-huh. També, continuant amb els hostals, doncs, aquí tenim l'hostal de Cal Vallès, uh-huh. Un altre dels hostals importants uh-huh.
d'aquí Vallbona. Bon dia. Durant tots aquests segles, doncs, pràcticament, com he dit, des del segle XV, XVI, fins al segle finals del XVIII, començaments del XIX. Uh-huh. Aquesta seria l'altra, doncs, hostal important. Aquí tenim un altre hostal. Sí, això originàriament era un hostal. Fixeu-vos, doncs, que a l'escut hi ha tres ferradures, que vindrien a ser de Ferrer, 1578. Això és l'hostal dels Ferrer. Passa que amb el temps els Ferrer es van unir amb els Modolell i el primer hostal que hem vist de Cal Pons, doncs, es van establir tots allà. De totes maneres, quan va passar la família Mora, una família de Cabrera bastant, bastant important, no va canviar l'ús de... O sigui, va continuar sent hostal. Per tant, els originaris es van unir amb els Modolell, però això va continuar doncs, amb aquesta funció d'hostal. Que curiós, no?, que les pedres acabin just aquí. Sí, acaben just aquí perquè això, doncs, d'alguna manera aquí hi havia un altell de pedra, amb una rampa, que arribava d'alguna manera a on baixava la diligència per poder, doncs, portar els paquets o les maletes. Ah, quedava just a l'alçada, eh? Quedava just a l'alçada i d'aquesta manera no tenien que pujar ni baixar, doncs, alçades, era per comoditat. D'acord. Això, aquesta rampa, poder, fins a començaments del segle XX hi va ser. I era precisament per aquest motiu. Ara hi viu alguna família? Sí, hi viu una família que bé, quan s'ha pogut mantenir molt bé, amb molt gust, i és important saber mantenir, doncs, aquestes cases tan importants. I tant, val la pena. Val la pena. I aquesta casa d'aquí? Bé, això és Cal Sabater. La família Sabater sempre ha sigut la família, podríem dir, pagesa per excel·lència. No? Aquests no s'han dedicat ni a l'hostal ni al vidre, sinó que des de sempre, doncs, s'han dedicat a l'agricultura, especialment, doncs, com tothom aquí a Vallbona, a la vinya. Per tant, han sigut un dels sempre dels grans propietaris de Vallbona, i fins que la qüestió agrícola ha declinat. Avui en dia pràcticament no tenim cap pagès aquí a Vallbona, tot i que havia sigut un poble molt, molt, molt agrícola. És a dir, el vi aquí era important, s'exportava a França, a Cuba. És a dir, que hi havia molta producció i vi de qualitat, fins que va venir la filoxera i una mica va trasbalsar tot aquest sector. I la família Sabater, doncs, sempre ha sigut una família pagesa que s'ha dedicat a l'agricultura, bàsicament. I aquí és la casa Pairal. Diguem-ne que està al final ja del carrer Major, Sí, això ja s'acaba al carrer Major, tanquem el carrer Major, correcte. Aquí continuaria el camí ral, baixaria cap a baix el riu i aniríem cap a la Font de la Reina. Molt bé, doncs seguim descobrint llocs. Seguim. Això d'aquí baix és Cala Fou. Això és Cala Fou, efectivament. I encara que sigui a terme municipal de Cabrera, sempre ha estat relacionat directament amb Vallbona i ha condicionat molt la vida local, doncs, des de l'època de la industrialització, doncs, fins fa pocs anys, no?, d'alguna manera. I què és Cala Fou? Cala Fou va començar tenint notícies al segle XI d'un molí fariner. Molí fariner de Castellet. Castellet és aquella serralada, doncs, que hi ha aquí davant, no? Sí. A partir d'aquí, doncs, fins que no s'industrialitza, aquí mateix, a primer terme, tenim el molí paperer, que és de finals del segle XVIII, 1790 aproximadament, i a partir de mitjans del segle XIX, 1840, 1850, és quan es creen ja les filatures, que són les que, doncs, tindran més importància al llarg de, doncs, podríem dir, 100 anys. Fins pràcticament a la dècada dels 60, Cala Fou tenia el monopoli absolut de la mà d'obra de Vallbona. A partir d'aquí ja es trenca amb altres indústries, però pràcticament, doncs, si volies treballar, podies venir aquí. El que passa és que durant els anys anteriors, finals del segle XIX, començaments del XX, hi havia una dicotomia bastant important, que Miquel Gutiérrez, historiador, doncs, l'explicava molt bé. Les dones acostumaven a treballar, doncs, a la filatura, juntament amb nens i nenes petits, encara que ho amagaven una mica, i els homes treballaven a la vinya. És a dir, la vinya i el cotó eren els dos elements principals de Vallbona. A començaments del segle XX, un gran mestre, en Josep Masclans, l'escola actual porta el seu nom, va tenir que lluitar molt, sobretot amb certes famílies, per convèncer-los que portessin els nens, i nenes, els nens sobretot, de l'escola, perquè ell era de l'escola de nens, perquè hi havia famílies que consideraven que això d'estudiar no servia per res, i si tenien els nens aquí treballant, doncs algun dineret, doncs, feien. No? Exacte, traient beneficis. I va ser, doncs, una lluita important, doncs, que va pujar també molt al nivell cultural de Vallbona, al nivell de lectura i al nivell, doncs, podríem dir, ara no sé com dir-ho, cultural o de categoria, sí, doncs, personal. No? I actualment a Cala Fou què hi passa? Actualment a Cala Fou hi ha una colònia postcapitalista
que d'alguna manera té, ara perquè estem en temps de pandèmia, però ressonància arreu del món. De vegades aquí a l'estiu veia gent que venia de tot arreu del món per fer una sèrie d'esdeveniments que fan, aprofitant per anar arreglant tot aquest complex, van arreglant els pisos i, en fi, aquest és el seu tarannà, una mica de vida alternativa, però del tot respectable. Seguim per aquest camí? Seguim per aquest camí, perquè no només hi havia aquest molí fariner, sinó que n'hi havia d'altres que després també van ser enclavaments industrials al llarg de tota la riba del riu. Aquest és un lloc, Jaume, que diríem que poca gent coneix, fins i tot de Vallbona d'Anoia. Bueno, Vallbona d'Anoia ha tingut un creixement bastant important de població, no? Inclús hi ha un carrer que se'n diu del Pèlag Roquer, però jo crec que hi ha molta gent que encara no sap què és ben bé el Pèlag Roquer. I és això, concretament això que tenim aquí darrere nostre. Això que tenim aquí darrere és el Pèlag Roquer. Sí. El riu Anoia, que parteix el terme de Cabrera i Vallbona, i aquest, salt d'aigua, que ara llàstima que no porti gaire aigua, perquè a més està canalitzada. A dalt hi ha una mica de presa que porta l'aigua a la turbina, que encara existeix aquí a Cala l'Eli, que també fan electricitat. Baixa poca aigua, però és impressionant, igualment. Bueno, sí, el salt és impressionant, no? Però quan baixa molta aigua i sobrepassa l'estructura de pedra, encara ho fa més atractiu, no? Però aquest és un dels llocs més emblemàtics i més macos i més amagats que tenim aquí a Vallbona. Aquest és l'últim descobriment que ens tenies reservat, que és una antiga fàbrica. També és una antiga fàbrica també tèxtil, de filatura, Calbota, també està en terme de Cabrera. Però ja dic que sempre totes aquestes fàbriques del riu sempre han estat molt unides a Vallbona. I treballaven vallbonencs i vallbonenques. Sí, sí. També gent d'altres llocs, no? Però bàsicament era gent de Vallbona. Cal notar que la industrialització, a part del que era el molí paperer de Calafou, va començar amb la filatura quan el 1842, el dia de Sant Bartomeu, patró de Vallbona, hi va haver una rierada molt forta que es va emportar al molí fariner. Se'l van portar? Se'l van portar. I el de Cal Alert, que també n'hi havia un, el va tirar dalt a baix del Pèlag Roquer. A partir d'aleshores van començar a comprar gent de fora i van començar a muntar filatura, batans, i després ja filatura per fer fil amb el cotó que arribava de fora. No? I aquesta ha quedat com l'última, amb el recorregut que hem fet, seria Calbota. Molt bé. També val a dir, marxant una mica de la qüestió industrial, que aquí tot aquest vessant de riu, tot el riu Anoia, als anys 50 venia molta gent d'Igualada i Martorell, amb el tren, a passar els diumenges, pescaven, feien l'arròs o el menjar, i a la tarda, quan tornaven a Vallbona, a costat de l'estació hi havia la pista de ball, que el Somell tenia una pista de ball, allà feien ball cada diumenge, i completaven el dia d'aquesta manera. Clar que sí, molt bé. Tu també havies vingut aquí de petit, oi? Em deies a Baix del Riu? A petit venia de jugar aquí, sobretot aquí a Calbota. Però aquí hi ha un caminet molt fàcil d'anar, aquí hi havia una font que està perduda i sempre veníem a jugar per aquí al riu. I tant. A Cal Alert no tant, perquè allò era més perillós, el Pèlag Roquer, no? Però clar, ja hem vist que era allò penya-segat, eh? Sí. Però aquí sí, veníem molt. Tu ets historiador de vocació. De vocació, sí. Es nota que ets enamorat de la història de Vallbona, d'Anoia. Sí, és una afició important que tinc, sí. M'ho passo bé i em permet descobrir moltes coses i, en fi, no és un ofici, és una ficció. Jo soc professor de matemàtiques, és a dir, que no té res a veure amb la història, si tu vols, però m'ha agradat sempre aquest tema i conèixer els orígens i conèixer la vida dels que també fa molts anys van passar per aquí. I el poble, quin tipus de vida hi fas, tu? Jo faig tota la vida al poble, ara perquè estem una mica tots encursetats amb això de la pandèmia, però sempre hi he estat al grup de teatre, he jugat a futbol, he fet de mestre de cerimònies de la Festa del Roser, he estat regidor de l'Ajuntament, és a dir, hi he estat tot en molts llocs. Procuro fer vida bastant activa a Vallbona, això sempre... Ja hem vist que coneixies també el Delfí i el Fidel. Sí, el Delfí som amics. Us coneixeu tots plegats. Molt, amb el Fidel també, però el Delfí, a més, han sigut amics de la infantesa, ja. És a dir, des de petits que hem anat junts i, per tant, sempre han tingut molt bona relació i sempre han sigut amics. Doncs moltes gràcies, Jaume. Ens has fet una ruta molt interessant i ara coneixem una mica més aquest poble. Aquesta és una ruta una mica amagada. Sempre, esclar, lògicament s'ensenya el poble, els seus carrers, el carrer Major i tal, però tot aquest passeig aquí a vora el riu, que és molt maco, jo hi vinc a caminar sovint, també amaga moltes coses i ja heu vist que el Pèlag Roquer en si mateix ja val la pena venir-lo a veure. Potser a partir d'ara també rebrà més visitants. Doncs si venen, benvinguts siguin. Moltes gràcies, Jaume. De res, vosaltres.